Amb aquest piano, propietat de Maria Canals, José Enrique Bagueria ha homenatjat a la pianista i pedagoga el dia que es commemora el centenari del seu naixement. L'instrument s'ha instal·lat just davant de la casa on Canals va néixer, viure i morir, i on impartia classes de piano. Molts d'aquests alumnes han estat presents a l'acte. A la porta d'entrada de l'edifici s'ha descobert una placa commemorativa. Un petit homenatge, però per una persona molt gran, que ens ha ajudat a visualitzar la nostra ciutat arreu del món, que ens ha ajudat a treballar amb la cultura per endavant, i a enderrocar moltes barreres que de ben segur avui són menys per moltes dones. La barcelonina Maria Canals va descobrir la seva passió pel piano de ben jove. Als 15 anys ja va començar la seva carrera internacional de concertista. El 1950 va fundar l'Acadèmia de Música Ars Nova i el 54 va idear el concurs internacional d'execució musical Maria Canals de Barcelona, que enguany arriba a la seva 60a edició. Moment que Barcelona estava tancada i costava saber què passava fora, ella va voler donar l'oportunitat als pianistes d'aquí de contrastar el seu nivell amb els pianistes de fora. Si ha tirat endavant, ha estat gràcies al suport de moltes persones que l'han ajudada. De fet, sense aquestes persones, famílies que deixen els pianos de casa seva, patrons, no hagués estat possible. La Maria Canals, però, era molt tossuda, tenia molta personalitat i en aquell moment una dona va poder tirar endavant aquest projecte que realment s'ha consolidat a la ciutat. El certamen comença el proper 23 de març. Com cada any, a més de l'apartat competitiu, l'organització traurà al carrer pianos com aquests per apropar la música a tots els ciutadans.